La setmana passada, amb el relat del Pare Misericordiós, apreníem que Déu perdona. Avui veurem com Jesús perdonava cada dia les persones que ho necessitaven. En temps de Jesús hi havia una dona que havia estat infidel al seu marit, i això estava castigat per les lleis jueves. La dona estava morta de por, perquè segurament li tirarien pedres fins a matar-la, com deien les lleis. Van agafar-la i la van portar al temple davant Jesús. I així que, a més de morir, passaria molta vergonya perquè hi havia de reconèixer que havia fet malament davant de Jesús. Però Jesús ens sorprèn. Atents. Jesús estava un dia al temple, ensenyant a la gent com ho feia sovint. Llavors li van portar una dona i la va posar al mig. La dona havia estat infidel al seu marit i, segons la llei d'Israel, el castig era tirar-li pedres fins a matar-la. Li van preguntar a Jesús: «Què et sembla? Hem de fer el que ens diu la llei o no?» Ho deien per enganxar-lo, perquè Jesús sempre estava parlant del perdó. Però sí, ara deia que no havien de complir la llei. Això era una falta molt grossa. Llavors Jesús es va posar a escriure en l'arena del terra. Tots esperaven que digués alguna cosa. Al final es va posar dret, els va mirar i els hi va dir: «Qui no hagi pecat mai, que tiri la primera pedra». Els va deixar sorpresos, perquè la veritat és que tots havien pecat alguna vegada. I és clar, s'adonaven que ells no eren tan perfectes com per castigar la dona amb duresa. Així que tots van anar marxant sense castigar-la. Jesús es va quedar amb la dona i la va ajudar a aixecar-se. Ella estava nerviosa i agraïda. Jesús li va dir: «Al final, ningú t'ha condemnat?» Ella li va dir: «Ningú, Senyor». Llavors Jesús la va mirar amb estimació i li va dir: «Doncs jo tampoc et condeno. Vés-te'n, però no pequis més». Mare meva, m'encanta veure com perdona Jesús, perquè, que no he fet jo algunes coses malament. No intento amagar coses als meus pares o a altres persones per por o per vergonya. A mi també em costa molt reconèixer el que faig malament. Confia en Jesús, en la seva estimació i la seva tendresa. Mira com ell mira més enllà dels pecats de la gent. Ell tracta les persones de tal manera que les transforma, les canvia, no les fa sentir avergonyides, sinó que desitgen canviar, com la dona infidel. Segur que des de que llavors va intentar fer les coses millor. Mentre escoltes la cançó, pensa en dues coses, només dues coses, de les que et penedeixes i per les quals mai t'has atrevit a demanar perdó. Benvolgut Pare, tornem cecs i cansats. Fes-nos el do de la teva amistat, que visquem sempre la joia del perdó, que ocupen sempre un lloc al teu costat. A les mans teves posem nostre pecat, estem segurs del teu amor fidel. Dóna'ns la força que ens cal per caminar, cercant dins la teva voluntat. Mira'ns
que fàcil ens és tornar a oblidar que ets nostre pare i ens tractes com a fills, que no hem de témer, que tu ens vols tal com som. Només demanes nostra sinceritat. Ens cal aprendre a sentir-nos a prop teu, a reconèixer que el teu amor és gran, sentir-nos lliures en viure com a fills i dedicar-nos a ser tots més germans. Pare, ja ho veus en pecat, Pare, tornem a tu. Mira'ns, ens sentim fills teus. Pare, tornem a tu. Ara que estem acabant la Quaresma, et proposem que facis l'esforç de ser humil, de reconèixer allò ben fet i allò mal fet dels teus actes i de seguir endavant. Pots acostar-te a aquella persona a la que has fet mal i parlar amb ella. O pots explicar als teus pares allò que fa temps que vols dir-los però no ho fas. Quan ho veig tot fos, Gràcies per estimar-me. quan ho veig tot amb il·lusió, Gràcies per estimar-me. quan tracto malament els altres, Gràcies per estimar-me. quan tracto bé els altres, Gràcies per estimar-me. quan m'atreveixo a demanar perdó, Gràcies per estimar-me. quan no m'atreveixo a demanar perdó. Gràcies per estimar-me. Gràcies perquè aquest amor m'ajuda a canviar, Jesús. Pare nostre que estàs en el cel, que sigui certificat el teu nom, que vingui el teu regne, que faci la teva voluntat aquí a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, dona'ns, Senyor, el dia d'avui, i perdona les nostres culpes, així com nosaltres perdonem als nostres deutors. I no permetis que caiguem en la tentació, ens lliura'ns de qualsevol mal. Amén.